Ei, bones a tots, aquí Astrocat. Avui us ensenyaré com crear un servidor Minecraft. Us recomano que ho feu per poques persones perquè ja que si, quan ho feu el vostre ordinador es carrega massa d'informació i pot ser que us vagi més lent de lo normal. Si teniu un ordinador potent no, però si teniu un ordinador mig merda o un portàtil, us recomano que no fiqueu moltes persones, 5 com a màxim, us recomano. Bueno, el que heu de fer primer és descarregar-vos Alamachi, perquè necessitareu Alamachi per les coses de la IP i tot això. Bueno, ja us col·locaré els links. Una vegada tingueu descarregat Alamachi, bueno, tindreu això. L'únic que heu de fer, bueno, jo aquí ja tinc tot registrat, només haureu d'apretar el botó per encendre. Ja us buscarà la IP i tot. L'únic que haureu... Vale. Bueno, és igual. L'únic que haureu de fer serà crear-vos un grup de l'Amatxi per 5 persones i ja està. I de moment l'Amatxi fins aquí. Després hi ve més. Després necessitareu descarregar-vos a la pàgina web del Minecraft.net, descarregar-vos el servidor, que és aquest d'aquí. Multiplayer Servidor. Us descarregareu l'última versió, o sigui la 1.5.2. En cas de que vulgueu un servidor més antic, aquí ja haureu de buscar per YouTube o per altres pàgines si algú encara guarda el server, per exemple, a l'1.4.7 o a l'1.3 o a l'1.1, jo què sé. Bueno, quan el tingueu descarregat, el que us recomano és creeu una carpeta i llavors col·loqueu a dins l'arxiu aquest, que és el que se us descarregarà. D'acord? Doncs per col·locar això l'executarem i llavors començarà a carregar. Com veieu aquí, comença a crear arxius i aquí comença a carregar el mapa. Quan arribi al 100% ja estarà operatiu. 99, 2, val. Ja està, quan fica aquí don bla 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 bla, és que ja ho teniu. Ara el servidor el teniu operatiu, però tornarem a tancar perquè l'hem de configurar. El tancarem. Vale, has enganyat. Bueno, és igual. És que... Vale, ara es tanca. Vale, el que farem serà el fitxer properties de que fiqui server. L'obrim amb el bloc de notes, sobretot amb el bloc de notes. I ens sortirà això. Això són totes les propietats del servidor. Per exemple, que aquí el mapa del món. O sigui, el mapa es dirà... que obri, li direm aquí que obri la carpeta Word. En cas de que vulguem un mapa, volem col·locar un mapa nosaltres, doncs haurem d'agafar la carpeta on tenim el mapa, col·locar-la a dins d'aquesta carpeta del servidor, i llavors aquí, a Word, canviar-la per al nom del nostre món o el nom de la carpeta que li vols ficar. D'acord? Bueno, a tot això no us recomano que ho toqueu perquè la veritat ja està ben col·locat. El que sí que heu de donar-vos compte és a server IP, que aquí a server IP heu de col·locar la vostra IP. Com podeu saber la vostra IP? Una manera fàcil és Amachi, cliqueu amb el ratolí i copiar la IPv4. Una vegada la tenim copiada, que és aquesta d'aquí, el 25 d'aquestes, minimitzem, anem aquí i fem copiar. I ja la tenim. Aquesta és la nostra IP. Si voleu, si sou una miqueta més professionals, ja podeu anar, si voleu, al terminal. En Windows podeu col·locar ipconfig o, si esteu en Ubuntu, ifconfig. Ja sabeu vosaltres. Bueno, aquí serà la màxima construcció, l'estàndard, 256, bueno, jo a vegades l'he ficat més baixa per tocar els nassos, però bueno. Si volem col·locar alguna textura directament, a l'online mode, pirata o no pirata, jo aquí sempre fico false, aquí així et podrà entrar tothom perquè tinc amics que no el tenen encara. El PVP, la dificultat, ara no me'n recordo si era, sí, 0, 0 era pacífic, l'1, el 2 o el 3, és igual. Jo col·locaré un, com sempre. Game mode, el 0 és el supervivència i l'1 és el... No, o al revés.
Bueno, no sé, aquí ja ho sabeu vosaltres. Bueno, després aquí jo sempre col·loco 5 perquè així no carrega més jocs. Spawn de monstres que es vagin generant tot, estructures, bueno, és com configurar el mapa abans de crear-lo. Doncs, bueno, aquí ja el de servei ja està, ho tancarem, guardarem tot. Ara tornarem a obrir el Minecraft Server. Ara aquí es carregarà més ràpid perquè ja el teníem el món creat. Llavors ara anirem a... no tinc el Minecraft obert. Anirem a Minecraft. L'obrirem i tot. I ara l'únic que farem serà el... entrar dins. Vale. Vale. Hòstia, vaya file, no? Bueno, anem a parar perquè, hòstia. Bueno, ara ja està, ja ho tinc arreglat. Era un problema que se m'havia anat del router. Bueno, tornem una altra vegada. Vale, ja tenim obert el servidor. L'únic que hem de fer és anar a multijugador, col·locar, afegir servidor. Aquí col·locarem qualsevol cosa. I aquí col·locarem la nostra IP, o la IP que hem col·locat del servidor. Bueno, no fa falta amagar l'adreça ni res. Col·locarem fet i entrarem on està això. Aquí. Entrarem. Si tot ens ha sortit bé, podrem entrar i totes les hostes. Podrem col·locar qualsevol cosa. Ara us ensenyaré una altra cosa. Què passa? Que, bueno, jo què sé, vull volar. Vale, bueno, perquè no s'ha instal·lat. No, doncs, file. Per exemple, estic en Survival i col·locaré ara en Creatiu. No tenim permís per utilitzar aquesta comanda. Què ens ha passat aquí? Que no hem especificat si, nosal oh, no. Si nosaltres som o no operadors o no. Pues com ho arreglem això? Sortim un moment, minimitzem això i ara anirem. Hem de tancar el servidor una altra vegada. I aquí que veieu la carpeta Banet IPs, per banejar IPs, per banejar usuaris, operadors, OPs. Fem doble clic, l'obrim amb el bloc de notes i col·loquem el nostre nom. Asocat 93. Automàticament això ja t'ho guardarà. Tornem a obrir el servidor. Val, ja està obert, anem a multijugador. Tornem aquí una altra vegada. I ara tornem a provar. Game mode 1. I ara sí, ja podem utilitzar totes les comandes que vulguem. Bueno, o les que tinguem preinstal·lades, o instal·lades, o qualsevol cosa. Llavors col·loquem aquí, bla, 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 i trenquem les coses a lo bèstia. Vale. Ara també, quan vulguem que entrin els nostres amics, ja sabeu, col·loqueu un grup nou. A veure, bueno, ara que ja em funciona tot. Ja estarà, ho col·loqueu a... veus? Network, create the new world. New world, no, create the network. Bueno, creeu una, col·loqueu la contrasenya i tot, i dieu als vostres amics, mira, és aquesta IP. Llavors ho torneu a fer. I merda, se m'ha tornat a caure l'internet. Bueno, és igual, ara no necessito. Bueno, aquí ara tindreu el servidor Minecraft sense cap mod, o sigui, no, sense res. Ara, si voleu col·locar un mod, ja aquí ja es complica més la cosa, que llavors el que jo us recomano és no intenteu col·locar-vos pel vostre mateix, sinó que descarregueu-vos un servidor ja col·locat amb mods, que és només descarregar i instal·lar, perquè jo he intentat fer-me un servidor amb un sol mod i m'he liat, m'ha sortit error, pantallazo azul, destrucció, i que he acabat tirant l'ordinador per la finestra. Us recomano això. I ja està. Tornem a obrir. Aquesta, per exemple, és Minecraft 1.4.7. Llavors l'obrirem. Ja està tot preparat ja, perquè només heu de col·locar la vostra IP. És el mateix que abans. Filet? Bé, és igual. És el mateix que abans. Banet IPs, tot això. Anem aquí a Server, Properties. Tenim el mateix. El món. Default. Online mode. Bla, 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 bla. Ah, clar, no me l'ha deixat perquè el tenia obert.
Aviam, vale, ara sí. Vigileu que no tingueu sempre, que no us surti... Vale, ara ja està preparat, ja està preparant el mapa, ja està preparat. Vale, i ara el que haurem de fer, que és, i ara per canviar-nos el... anem a la carpeta roaming, anem al Minecraft, no, anem a Minecraft i el que farem serà els backups que tenim guardats, o si no ens descarreguem un Minecraft més bo. A veure, aquí, no, aquest no té que estar aquí. Això fora. Va, ràpid! Vale, desplaçarem la carpeta aquí, o sigui, deixarem sense... Arr! Passarem el Minecraft aquí, i ara ja tenim guardat el Minecraft 1.5.2, ben guardat amb les nostres partides, i anirem al Minecraft 1.4.7. El que farem serà... Col·locarem la carpeta roaming, aquí ens quedarà buit, aquí ho tindrem tot correcte, només haurem d'anar a obrir Minecraft. Login, com sempre. Espero que ara no m'hagi caigut l'internet. Vale, se m'ha caigut una altra vegada l'internet dels nassos. Va, va, va. Vale, no va. Bueno, ja es torna a estar aquí, ja està arreglat. Atenció aquí. No actualitzem, perquè com actualitzem cada pastoret. Perquè perdrem el Minecraft antic i totes les hòsties. Com que encara... Bueno, no. Ara serà tot... O sigui, col·loquem el mateix. Nou servidor i tot això. Quan li dongui la gana a carregar-se, hi ficarem entrant al servidor. Si tot funciona bé, entrarem directament. I per lo que veig sí. Però tarda molt, perquè ja us he dit que tinc molts, estan molts mods col·locats. També hi ha mods col·locats a dins del mapa. Vale. Vale, i ara ja està. Si li dóna la gana sortir i tot. Vale, ara sí. Bueno, va una mica carregat ara, perquè s'està carregant tot. Bueno, aquí... Bueno, és el mateix. Ah, no, que aquí ja està instal·lat el d'allò. Ah, bueno, aquí... Com bé, no tinc la comanda. Bueno, això, aquí serà tot el mateix. Oh, que elegància que va. Bueno, serà tot el mateix, col·locar-vos els permisos i col·locar-ho tot, val? Bueno, pues... Crec que no haig d'explicar res més. Bueno, en cas que tingueu algun dubte o alguna cosa, m'envieu un correu, bueno, col·loqueu un comentari, o per la gent espavilada que ha trobat la manera de comunicar-se amb mi directament, pues que ho faci per allà també, i res més. Bueno, gent, doncs... Ho sento per... Ah, sí, ho sento per les persones... No, pels usuaris no premium del servidor Minecraft.cat. És una cosa, mira... És que ara, clar, ja ho deia el Jan i el compilador i el compi en el fòrum, que tard o d'hora es tenia que fer. Nois, us dic que si us agrada el servidor i tot, us recomano que us pagueu 20 euros i pugueu disfrutar tota la vida d'aquest joc. És que són 20 euros de per vida. Va, no, no sigueu tacanyos, home. Hi ha gent que tacanya que no es gasta ni pels cèntims del WhatsApp. Bueno, jo em despedeixo de vosaltres ja. Hòstia, 15 minuts justos. Bueno, aquí el vostre tutorial. Ja recordeu, cas de dubte envieu correu i tot això. Vinga, nois, adeu.